El soterrament de part de les vies del tren que passen per Montcada i Reixac ja és una realitat. Es tracta d'un projecte de gran envergadura que s'allargarà com a mínim 7 anys, tot i que encara no hi ha data d'inici. Les obres eliminaran els dos passos a nivell que hi ha actualment al centre del municipi en una xarxa amb un gran nombre de circulacions de les línies R2 i R11 de Rodalies. Allà han mort atropellades 179 persones pel que el soterrament era una reivindicació històrica del veïnat. Per fi ha arribat aquest moment i ara no hi ha marxa enrere. Mai havien arribat tan lluny. Soterrament és una realitat més que mai, que implicarà la transformació més important en la història de Montcada i Reixac. El soterrament permet guanyar en seguretat amb la desaparició de dos passos a nivell, al centre del municipi i la cohesió dels barris. Se soterrarà un tram de 4 quilòmetres a l'alçada del barri de Can Sant Joan fins al de Vallbona, ja a la ciutat de Barcelona, i també s'afegirà una tercera via per ampliar la capacitat. A més, també es construirà una nova estació amb cada bifurcació més sostenible, accessible i funcional, amb la remodelació de les andanes i la construcció d'ascensors.